Jordi Padró, director d'Estoa, que som una empresa dedicada a posar en valor i activar el patrimoni i a treballar en el camp dels museus. Un pla director és una eina de gestió imprescindible. És un document on es recull des de la identitat del museu fins als objectius, els programes d'actuació, com s'organitza, com s'articula, com ha de treballar i el full de ruta pels propers anys. Llavors, per això és un document que, a banda de que la llei exigeixi que els museus l'hagin de tenir, però alhora és un document útil i necessari per fer una bona feina i per realment saber exactament com ha de treballar un museu en l'àmbit de la col·lecció, en l'àmbit de la conservació, en l'àmbit de la difusió, de l'educació, etc. El Museu Marítim de Mallorca toca un tema essencial, que és la relació entre Mallorca i el mar, i és una relació potentíssima. Per tant, és un museu fonamental, imprescindible. No es pot entendre la identitat, la cultura, el passat, el present i el futur de Mallorca sense la mar, no? Llavors, el museu que s'ocupa d'això, per tant, és un museu fonamental. Cada museu té la seva idiosincràsia i és diferent. Mallorca, per exemple, jo diria que una cosa que el caracteritza és la relació amb la societat. És un museu que neix a partir d'un vincle molt gran i de tot un moviment associatiu al darrere. Llavors també és un museu que pretén mirar la mar des de tots els angles i punts de vista i fer unes mirades molt properes a la gent, molt properes a tota la memòria i que la gent porta dins. Jo diria que aquest vincle amb la memòria, amb les persones, amb la gent, és el que l'ha de singularitzar. Quan molt aviat, quan estudiava, quan estava estudiant la carrera, estava estudiant història, i jo soc de Badalona. A Badalona hi havia un museu en aquells moments que era important i destacat, sobretot en l'àmbit arqueològic, però que també tenia col·leccions molt diverses i variades, i començo a col·laborar-hi, a fer visites guiades a grups escolars, a treballar amb documentació històrica, a ajudar a endreçar una hemeroteca, i per tant, bueno, jo com vaig acabar la carrera, com que ja portava un temps treballant en el món dels museus, vaig tenir l'oportunitat de molt jove entrar en el Servei de Museus de la Generalitat.